De vegades es diu que les dones venen de Venus i els homes de Mart. Més enllà d'aquesta afirmació, s'han definit les 22 diferències biològiques menys conegudes entre els dos sexes. En general, es creu que les noies tenen les dents més petites que els nois i ells, en canvi, són més propensos a caquejar i a patir autisme. L'enzim que ajuda a eliminar l'alcohol és major en els nois que en les noies, tot i que això canvia en l'edat adulta. El greix es diposita de manera diferent. En els homes tendeix a envoltar i cobrir els òrgans de la panxa i en les dones es diposita més a les cuixes i al cul. Els homes tenen les pestanyes més llargues que les dones i les dones, en general, distingeixen millor els colors. Atenció, que aquesta és bona. Les dones ploren més que els homes i plorar no és més que una resposta fisiològica que depèn d'una hormona, amb la qual la testosterona es redueix en els homes i, en canvi, augmenta en les dones. Per això un home pot tenir problemes d'erecció si beu massa i les dones s'exciten més fàcilment.